Amb la llicència d'obertura d'activitat comercial aprovada per la Conselleria d'Economia i Indústria, s'acosta cada vegada més l'obertura d'un centre IKEA a la Comunitat Valenciana. L'emplaçament comercial, propietat d'un grup d'empresaris, tindria 45.000 metres quadrats i tindria més de 3.000 places d'aparcament. En este solar de 223.000 metres quadrats es construirà en un futur Alfafar Park, un centre comercial on els propietaris d'aquests terrenys veuen amb molts bons ulls la possibilitat de la instal·lació de la multinacional sueca. També seria una bona perspectiva per als comerços de la zona, perquè enguany s'han tancat el 18% de les empreses d'aquest polígon comercial i aquesta possibilitat donaria un gran impuls i una revitalització a l'economia. L'Ajuntament d'Alfafar dona suport a aquest macroprojecte com un gran impuls de generació de llocs de treball. Serien molts puestos directes, revitalitzaria tota la zona comercial i puestos indirectes que recauria en el comerç i sobretot en la gent desempleada d'Alfafar. IKEA té voluntat d'instal·lar-se tan prompte com siga possible a la comunitat, però no descarta l'opció d'emplaçar-se a Paterna.